aquí en vuestro programa favorito, Edad Media Televisión, día 20 de febrero de 1383, ha surgido un nuevo efecto musical, la polifonía. Este nuevo efecto se ha creado gracias al canto gregoriano, cuando hombres, mujeres y niños han cantado un canto gregoriano a la vez, y las voces se han desdoblado en diferentes registros. Noticia de última hora. Se ha cometido un intento de robo contra el libro Almeida Monsalat. Las consecuencias del acto han estado 2 muertos, en los que se encuentran un monje del monasterio y el propio ladrón. A causa del intento de robo, la seguridad del monasterio se ha triplicado y se vigila las 24 horas del día. La policía del estado ha dicho que se trata de una banda muy organizada llamada Los Libros Secretos. Su método es en solitario y es muy agresivo. El jefe del grupo ya tenía algún otro roce con la autoridad y el rey ha ordenado su detención inmediata, a cambio de 50.000 monedas. Hasta el momento es todo lo que sabemos. Muchas gracias por su atención y hasta mañana. Benvinguts a TV Media. Ahir va haver un concert al poble de Navarcles on 5 joglars van tocar instruments i van cantar històries a tots tipus de ciutats. L'instrument més tocat va ser el llaüc. El rei va estar present al concert. També va haver-hi un gran trobador, que es diu Riambul, de Vaqueires, que va cantar una cançó composta per ell de la naturalesa. A continuació parlarem d'un assumpte molt difícil, la pesta. A Navarcles s'està sumant una pesta molt gran. S'estan morint 100 persones. Ens arribarà fins aquí. Molt poca gent sobreviurà a la mortal epidèmia. El dia 1 de novembre, el dia de Tots Sants, es celebrarà una missa per recordar els que han mort per l'epidèmia. El rei del poble estarà present a la celebració. Està previst que els monjos de l'abadia de Navarcles cantin un cant gregorià. Gràcies a tothom. Bon dia, benvinguts a Medio Mail. Avui, dia 17 de setembre de 1179, ha mort Hildegarda de Bingen. Hildegarda va ser una abadessa, mística, profetista, mèdica, compositora i escriptora alemana. Va ser coneguda com la Sibila del Rin i com la profetista teutònica. Ella sempre ha experimentat episodis de visions, però amb 42 anys va patir els més forts, la qual cosa va fer que escrivís el seu primer llibre, Síries. El 1148, la més forta de les seves visions la va fer fundar un monestir. La majoria de les seves obres van estar escrites en llatí medieval. Ha escrit diverses cròniques, les quals han permès tenir més informació sobre moments abans de la seva mort. Ha compost diversos còdex, però el més conegut és el Rendent Còdex, Codex Lavant. És degut al gran que és el llibre. El llibre tracta dels últims anys de vida de Hildegarda i alguns posteriors de la seva mort. Quan el convent on estava guardat va ser destrossat, el manuscrit va ser traslladat al monestir d'Eibingen, junt amb les seves relíquies. Posteriorment va ser portat a la biblioteca de Windesgate. La monja té altres còdecs, com Gante, Luca, Dendermonde, Troyes i Berlín, entre d'altres. L'obra musical d'Hildegarda permet establir la importància que per la Sibila del Rin va tenir la música. La música d'Hildegarda es diferencia per l'ús d'embrilants tonals i emplea la tècnica monofònica, el melisma i la notació pròpia de la seva època. Hildegarda va compondre 78 obres musicals, entre elles antifonia, responsoris, himnes, seqüències, simfonies. I amb aquesta trista notícia ens despedim. Fins a la pròxima. Tornem a notícies d'última hora de Medio Mail. Parlarem d'un poblat petit. Vivien poquíssimes persones, la majoria eren homes. En aquells temps les dones no podien ballar, cantar, escriure ni fer res. Però va haver una dona que va tallar amb aquestes lleis i va decidir portar-li la contrària a tots els homes. Estava cansada d'obeir-se a ordres injustes. Va decidir compondre una cançó expressant tot el que sentia respecte a aquest tema. Va trigar anys en compondre la cançó, ja que no sabia ni escriure, ni llegir, ni fer res. Però al final va aconseguir-ho. Quan va compondre la cançó, va decidir exposar-la davant de tot el poble. Quan la dona estava cantant, un grup d'homes que treballaven per al rei la van agafar i la van portar a la presó. El rei va parlar amb ella i li va dir que se li posaria un càstig, que el càstig era matar-la, ja que així la gent veuria el que passava si desobeeixen les ordres del rei. I a continuació tornem a notícies d'última hora de Medio Mail. 3 germanes que vivien al barri més proper del mar de la ciutat de Barcelona van aconseguir escapar de les flames de les que vivien
que havien sigut castigades per la Santa Inquisició. Tot va succeir a l'església del Mar, on les noies anaven cada tarda d'amagat a cantar i tocar instruments. A elles els encantava des de petites la música, però al ser noies ho tenien prohibit. El pare Nicolau les va exarpar i les va denunciar a la Inquisició, que les va condemnar a la foguera. Quan estaven a punt de cremar, les germanes es van posar a cantar. Cantaven com els àngels, i la gent que havia anat a veure l'exhibició van quedar tan meravellats que no van permetre que es cremessin i les van deslligar perquè es tapessin. Fins aquí el nostre Notícies. Bona nit. Hola, estem a TV Edat Mitjana i ara us presentem l'última notícia. Ha aparegut un nou cant. Aquest cant és gregorià, és el que més s'escolta ara a l'època mitjana. I què vols dir amb això? Explica-ho, que els d'EM no saben què és el cant gregorià. El cant gregorià és un tipus de música vocal melòdica que té ritme lliure. És cantada amb textos en llatí. Llavors és més cap al segle VI, no? Sí, però no mirareu, us ho estic explicant. D'acord, noia. Segueixo com deia. Procedeix del fet de recopilació que s'atribueixen al papa Gregori el Magno. Es tracta d'una evolució del cant romà confortant en el cant Gregori. No m'estic enterant. A veure, que el papa Gregori Magno va fer una recopilació dels llibres de cant romà. Diràs els cants cristians, no? Sí. Fent 4 llibres, és un cant monòdic d'una sola melodia, de ritme lliure, cantant en llatí. Esperem que sigui el hit de la llista de música més escoltades. I fins aquí la nostra notícia. Bona nit i fins demà. Hoy os presentaremos dos noticias sobre la Iglesia derribada y el Camino Saltado. Yo soy Javi y presentaré la noticia de la iglesia derribada. En un pueblo de Zaragoza había una iglesia muy antigua en que estaba en ruinas por una guerra que hubo entre cristianos y musulmanes. Mientras tanto, en la guerra los vasallos iban trayendo piedras por el camino. Al saltar largo tardaban más de un día en llegar. Por las noches, para rechazar el aburrimiento, había fuego y cantaban alrededor. Cantaban gregoriano, pop y reggae. Yo soy Alex y voy a presentar el Camino Saltado, que se sitúa en un pueblo de Tarragona. El camino se llamaba el Camino Saltado, y cuyo nombre se refiere a los bandidos que merodeaban por esa zona, y los mercaderes tenían miedo de la zona en concreto, porque si ibas por ese camino salías más suelto, más ligero de objetos y sin mucha carga. Y esto es todo por hoy, mañana más. Hola, benvinguts a Telenotícies RT. El passat dimecres 13 de desembre, 17 dones van organitzar una revolta per defensar els seus drets a tocar i cantar instruments. 15 d'aquestes seran arrestades aquesta mateixa tarda, amb l'excepció de Rihanna i Aurora, que estan en una sospita de suborn, per no caure en el delicte. Encara que està sent molt difícil trobar proves perquè la seva família té bastants diners, i això fa que ocultin moltes de les proves que elles han estat les organitzadores d'aquest possible delicte contra les ordres religioses de l'Església i el rei. Gràcies per escoltar-nos i passem amb les nostres companyes. Un grup de dones, fetes dit dones blanques, estan atraient nens amb instruments de corda i de vent com la flauta i l'arpa. També fan servir aliments dolços per enganyar-los. Només la setmana passada van desaparèixer 5 nens, dels quals només un va aparèixer al costat d'un llac. Aquesta setmana han desaparegut ja 3 nens. 2 nenes apareixen mortes a prop de la costa i una al costat d'una cova de l'Iran. A la cova s'han trobat
trobar instruments i pocions que creien es feien servir per cautivar i maltractar els nens. Advertim que els seus fills no surtin de casa fins que les dones es trobin. Gràcies. Fins aquí la nostra transmissió.